Soc la Núria Burgada, coordinadora dels projectes educatius de la Fundació Kilian Jornet i mare del Kilian. Ens trobem aquí en aquest espai protegit de la Tossa Plana de Lles Puigpedrós perquè la Fundació hi està fent unes accions de conservació i millora dels ecosistemes. Les accions que estem duent a terme són per preservar la biodiversitat d'aquest ecosistema d'alta muntanya format per zones de llacs glaciars, per hàbitats de pi negre, pi roig, molleres i molta diversitat d'hàbitats. Dins del projecte que estem duent a terme a la Fundació tenim tres grans línies d'acció. Per una part hi ha la conservació, estem renaturalitzant i restaurant camins i senders. L'altra acció és la de la recerca. Estem fent recerca d'espècies de fauna i de flora en els diferents hàbitats per tal de poder conèixer-les millor i com estan adaptant-se en aquest canvi climàtic. I finalment, la tercera acció que fem són les d'educació, divulgació i conscienciació de la població en general i també de la població del territori, de la gent local d'aquí, en tots aquests valors, no? Perquè siguin portadors d'aquesta sensibilització i aquesta consciència ambiental que ens cal per poder protegir aquests espais.